valors. No som una empresa que guanya diners i que ara tanquem en positiu i que hem guanyat. No, som purament una organització que diu que aconseguirem ingressos d'aquí i d'allà, ho posem al pressupost i això ho pensem destinar-ho en aquestes partides. Això és el que vàrem fer quan vàrem fer el pressupost i avui estem dient el que vàrem pressupostar doncs era bastant adequat i a més d'això que vàrem pressupostar hem aconseguit ingressar-ho i a més si no ho hem aconseguit ingressar-ho ens hem ajustat en els ingressos i per tant aconseguim tancar l'any sense generar dèficit. Crec que això és molt important i no és una feina només de l'equip de govern o del plenari de l'Ajuntament, és una feina de tots els treballadors de l'Ajuntament, evidentment els serveis econòmics, evidentment els serveis de tresoreria o els serveis de secretaria i contractació, però de tots els treballadors de l'Ajuntament, en els que els hi hem estat demanant i exigint, i ens sap molt de greu, però és la nostra feina, austeritat, ajustar-se, apretar-se el cinturó. És el que toca, en som conscients, no voldríem fer això. Ens agradaria més governar com governaven o com vàrem poder governar fa uns anys, no? On no hi havia limitació i on vinga, endavant. Esclar, llavors quan sento que diuen, home, és que la Generalitat, escolti, és que quan va governar el Partit Socialista, el deute que va deixar, entén? La Generalitat de Catalunya està contra les cordes d'una manera fatal i sempre que puc ho vaig explicant. És horrorós la situació econòmica en què està la tresoreria de la Generalitat de Catalunya per dos motius. Una, perquè ens ofeguen des d'Espanya. És que és molt fàcil dir, tu paga'ns els impostos i quan jo els tindré ja els repartiré. Repartir-ne pocs cap a Catalunya i després ser generós amb altres partides. Doncs això és fàcil de fer-ho, però si nosaltres ens poguéssim gestionar els nostres impostos, no tindríem en aquests moments que fer els ajustaments ni tindríem que fer la política que s'està fent des de la Generalitat. Però l'altre motiu que afecta molt específicament a la Generalitat de Catalunya són els deutes. Són els deutes que varen deixar, em sembla que llegia a La Vanguardia, que tenim despesa compromesa fins al 1.100 no sé què. No, 2.100 no sé què, tenim despesa compromesa fins al 2.100 i pico, el 1.000 espero que no, perquè hauríem de tornar a donar la volta al calendari, fins al 2.100 i pico, esclar, tot això, esclar que ens castiga, i a més els hem de tornar aquests diners, escolti, d'aquesta deute, vostè diu de Gossa, que sap la situació econòmica en què vàrem trobar Gossa, que sap el que arriba a deure Gossa, l'objecte social el vàrem canviar fa pocs mesos en aquest plenari, per afegir-hi que poguessin gestionar la plaça Mercat i així Gossa ha pogut anar tirant i ha anat tinguent ingressos i no ha caigut en una fallida absoluta perquè només estava basada en que havíem anat fent obres teòricament finançades per subvencions que han deixat d'arribar, que han deixat d'arribar perquè la Generalitat no té els diners per pagar, perquè es queden a Madrid, perquè a més els devem, perquè hem treballat a crèdit, perquè ens hem gastat el que teníem i el que no teníem. I això imputa en les comptes de l'Ajuntament. Però bé, m'he apartat, el tema d'avui només era donar compte tècnicament del que havíem fet amb el pressupost del 2012. Jo crec que felicitar a tots els treballadors municipals perquè de les partides que varen dir que podríem ingressar les hem acabat ingressant o ens hi hem acostat molt i que a més hem sigut capaços de gastar sense estirar més el braç que la màniga i miri que en veiem de necessitats, en veiem moltes de necessitats i no necessitats de coses supèrflues sinó de coses bàsiques per a la població, en veiem moltes de necessitats i ens agradaria poder fer front a això, però no hi ha més diners i per tant ens toca fer el que toca fer. Si ens poguéssim triar probablement triaríem governar sense límit de diners, no ho podem fer-ho i això és una mica el que expliquem avui. I després una altra dada important, perquè el tema del cadastre l'abandonaré, però per almenys sí el tema de la reducció del deute. Nosaltres vàrem venir a l'Ajuntament i vàrem dir i rebaixarem el deute i no ens endeutarem més i farem que el deute es col·loqui en una situació assumible, perquè pagar tants diners que hem de pagar cada dia, que això és el mateix que ha de fer la Generalitat o ha de fer l'Estat, és a dir, hem de disminuir el deute per no destinar tants recursos que necessitem per altres coses a pagar interessos en els bancs i a pagar interessos a les altres administracions que ens han deixat els cèntims. Doncs el deute baixa, 22 he sentit avui, estàvem a 28, 22 he sentit avui, 3 milions i pico anual que anem rebaixant el deute. Quan anem abaixant això pagarem menys interessos, haurem de retornar menys diners i tindrem diners per fer altres coses, com per exemple ajudar les escoles bressol a algun temps, doncs ha hagut de prendre mesures difícils, a pesar de que en el pressupost que hem complert, hi vàrem augmentar-hi significativament la partida. És a dir, hem governat d'acord amb el que teníem, però també tinguent un criteri social. I ja els dic, no és un mèrit específic de cap de ningú, és un mèrit específic de tots els treballadors de la corporació i penso que tots ens anem d'alegrar que siguem capaços de gestionar així. Senyors portaveus, no sé si volen afegir-hi alguna altra cosa. Si vol que faci algun aclariment el faci, si no, deixem aquí.
És que jo crec que si ha de fer aclariments, farà tants aclariments que no, que no, que no és necessari. Vull dir que era un donar compte, per tant hem donat compte de la liquidació de la corporació i passaríem al punt següent. També té la paraula el senyor Gelis en relació a un tema d'ordenances fiscals